i els mitjans de comunicació, que com sabeu és un element clau, sobretot ara que s'ha parlat molt de Gramsci, com a prerequisit per quasi tot. En fi, nosaltres solem tenir una actitud molt corporativa sobre això, però realment penso que, o almenys personalment, que és un element fonamental, no? el de que hi hagi mitjans de comunicació, no sé si necessàriament crítics, que és una de les coses que parlarem, o què vol dir això, però sí com a mínim independents i no supeditats a l'agenda dels poderosos o als objectius dels poderosos. Jo em dic Pere Rossinyol, jo havia estat molts anys en els mitjans grans, havia estat al País, havia estat al Público, i hem fet una mica una transformació, no d'aquests mitjans, sinó com a conseqüència de que aquests mitjans, que mai han sigut perfectes, han tingut una evolució molt complicada, i actualment tots ells, sense excepció, tenen la propietat mateix a la banca. Doncs hem fet una evolució molt semblant, o com a mínim cap a una direcció a la que ja hi havia molts companys que feia temps que treballaven des d'unes altres perspectives, bastant allunyades de les nostres, i que jo penso que ara tenim molts més elements en comú que abans. I d'això és el que parlarem. Tenim gent aquí a la taula, jo que vinc dels vells mitjans, diguem, dels més importants des del punt de vista del poder, com el País. A la meva esquerra hi ha la Gemma Garcia, que és de La Directa, i La Directa porta 10 anys fent un tipus de periodisme totalment diferent del que fèiem nosaltres, inicialment, almenys des de la nostra perspectiva, molt militant, però molt ben fet, i amb el pas del temps cada vegada més professional, sense deixar de ser militant. No sé, aquesta és la meva opinió almenys, a veure què ens explicarà ella, i que realment, quasi 10 anys després, clarament s'ha consolidat com un espai molt important de construcció d'alternatives i de construcció d'això, del que comentava, de periodisme no supeditat als interessos de les classes populars, de les classes dominants, sinó en aquest cas directament vinculat, a més, als moviments socials que reivindiquen representar les classes populars. I a la meva dreta el Roger Palà, també periodista que més aviat, jo suposo que és híbrid entre la Gemma i jo. Ell ha estat a mitjans grans, però també en mitjans alternatius des de fa molts anys, i des de fa temps, des de fa un any, temps però en realitat molt poc temps, han muntat un mitjà de comunicació nou que es diu Crític, que a part de tenir també aquests requisits és molt interessant en la mesura en què fa unes apostes periodístiques que també podrien fer mitjans no crítics, com per exemple no seguir rodes de premsa, apostar per la informació pròpia i tot un seguit de coses que la cultura periodística tradicional, fins i tot, insisteixo, la no crítica, doncs valorava molt bé i que en canvi no fa ningú. I per tant aquí és un experiment que pel que sembla quasi un any després, tot i que encara falta el setembre, em comentava que fa el primer aniversari, suposo que ell ens explicarà una mica de com està anant, però tot sembla des de fora que prou bé, que han reunit en molt poc temps una base social de subscriptors prou important com per pensar que això té bastant futur. Jo els passaré de seguida la paraula. La idea és que parlem o que parlin 10 minuts o 15 o el que considerin convenient, però no s'allarguin massa per donar temps a fer debat i a interactuar, o sigui, a comentar el que vulgueu vosaltres. Jo abans de donar la paraula únicament voldria fer una petita pinzellada del que em sembla fonamental que ha de tenir el periodisme crític o el periodisme independent. Jo soc més partidari del periodisme independent en la mesura de que és independent del poder, per tant se suposa que crític amb l'estructura que ha format el poder, però sobretot la característica fonamental que per mi és més important pel periodisme és la independència. La independència per mi també de tots els moviments crítics o de tots els moviments alternatius. No vol dir que no compartim a vegades una determinada visió del que ha de ser la societat, però no m'agraden a mi personalment, o jo formar part de mitjans que són corretges de transmissió de moviments socials tampoc, per molt que em sembla que fan una funció molt interessant i molt important. O sigui, que jo crec que hi ha de ser, però crec que són registres diferents. Per mi el periodisme independent, que és el que aspiràvem a fer alguna vegada en els grans mitjans i que fa temps que és impossible, sobretot això que us deia, en la mesura en què tota la banca en aquests moments és propietari de la gran majoria,
pràcticament del 100% no hi ha excepcions de tots els grans grups mediàtics d'aquest país. Això, si després us interessa, podem fer un petit recorregut. Jo aniré molt ràpid, només centrant-me en Catalunya, amb quins són els mitjans de referència, o almenys en la meva opinió, des del punt de vista dels diaris, que és el que jo més conec. Hi ha dos grans diaris de tota la vida amb molt de pes, que són La Vanguardia i El Periódico. Hi ha un nou diari emergent que es va crear per muntar o per acompanyar el que s'anomena Procés, que és l'Ara, i després hi ha un diari espanyol de referència, que és El País, que té pes i importància a Catalunya, a diferència dels altres diaris amb seu a Madrid, que tenen una presència més testimonial. En els quatre mitjans, en els quatre grans diaris que generen l'opinió, perquè jo soc dels que penso que els diaris continuen generant o continuen sent l'element central que articula l'opinió pública. Després els altres mitjans, tot i que tenen molta més capacitat de ressonància, la televisió, per exemple, s'alimenta sobretot de les notícies que donen els diaris encara ara, almenys és la meva opinió, que és molt qüestionada per altra gent, no pretenc tenir raó, però ho penso. Doncs, com us deia, els quatre grans mitjans de comunicació, els quatre grans diaris de Catalunya, tots quatre tenen en aquests moments a la Caixa com un agent fonamental, ja no en el paper tradicional que ha tingut la Caixa de donar crèdits o de a través de la publicitat, perquè és el principal anunciant també d'aquest país si contem les participades. Recordeu-vos que Telefònica, Gas Natural, Abertis, Repsol, en totes aquestes empreses l'element central de control de la propietat com a accionista de referència és la Caixa, per tant hi ha un poder brutal des del punt de vista d'anunciants. Però més enllà dels anunciants o dels crèdits, que són els dos elements tradicionals, des que ha passat la crisi, com que els mitjans de comunicació no han tingut capacitat de tornar els crèdits perquè s'havien endeutat molt com a conseqüència del capitalisme de casino, que perquè els donaven diners molt barats d'interès, van acumular uns deutes impagables i quan va rebentar la bombolla no els van poder pagar i van haver de transformar aquest deute en participacions, en part del Consell d'Administració. Ens hem trobat que com a conseqüència d'això la Caixa no és ja que controli una miqueta, sinó que és el propietari. Faig un molt breu repàs de tots d'aquests quatre mitjans perquè veieu, en la meva opinió, quin és el límit enorme que separa el periodisme independent, ja no crític, el periodisme independent que pot ser crític o no, però el periodisme independent del periodisme del gran sistema de mitjans de comunicació instal·lats a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món, però a Catalunya de manera molt significativa, i els nous projectes que estem intentant construir amb tota la humilitat del món, però de manera imprescindible per mirar, en la meva opinió, d'oferir com a mínim visions independents no supeditades als interessos de la Caixa. I qui dic la Caixa, els altres mitjans també, però els altres bancs també, perdó, i les grans empreses també, però la Caixa de manera molt, molt, molt fonamental. El País, la Caixa era un dels bancs acreedors principals amb el pool bancari que li va donar tots els cèntims per fer l'OPA de Sogecable. Evidentment, quan no es va poder pagar, aquest pool bancari es va transformar en accionista de referència. Junts tenen bastantes més accions ja que la família Polanco i és un pool que hi ha tres bancs, la Caixa, el Banc de Santander i l'HSBC, que és aquest banc que el Congrés americà diu que és el més brut del món perquè blanqueja molt capital de drogues, etc. i en el qual el Falciani va treure totes aquestes dades que vam veure que hi havia tots els milionaris espanyols en allà. Doncs aquest és el pool bancari que controla en aquests moments el país perquè el deute es va transformar en accions i com a membre d'aquest pool la Caixa té un 10% del total d'accions del país, dividides entre la fundació bancària i la Caixa com a tal, i evidentment controla el Consell d'Administració. Té l'Alain Ming, que és un membre del Consell de la Caixa, en el Consell d'Administració, i havia col·locat a l'anterior conseller delegat, el senyor Abril Martorell, que és una persona molt propera al feiner. Per tant, controla el principal diari espanyol, que també és el principal diari espanyol a Catalunya. La Vanguardia i el grup Godó no és només un control extern, sinó que hi ha una fusió en la pràctica. El senyor Godó és alhora vicepresident de la Caixa i conseller de CaixaBank, i per tant això ja és la fusió entre el sector financer i el sector mediàtic que actua a la pràctica com a aparell de propaganda. Per tant, el grup Godó es pot dir que és un grup de la Caixa, i el grup Z, que era l'alternativa progre, lamentablement també, com a conseqüència d'aquest deute, el principal acreedor és la Caixa, que és el que ha nomenat i ha col·locat, en aquest cas no està la propietat, però ha col·locat el conseller delegat,
que és una persona que està a més imputada en el cas de Bankia. Està molt malalt, però és una persona que va col·locar el feiner al capdavant com a conseller delegat del grup Z, que és el càrrec més important d'una empresa. Per tant, és un mitjà que naturalment, lamentablement, també forma part d'aquest mateix aparell. I en darrera instància l'Ara, com sabeu, el propietari és el Ferran Rodés, que evidentment té personalitat pròpia, però és de la família Rodés, de tota la vida, que és una de les més importants de Catalunya i de les més desconegudes, sobretot per la figura del seu pare. El seu pare controla la principal empresa de comunicació que juga amb les publicitats. O sigui, tota persona, tot del món mediàtic ha d'estar bé amb el senyor Rodés, i alhora és la persona de pes en el Consell de la Caixa des de fa 30 anys. Ha passat el Vilassau, ha passat el Feiner, i evidentment la persona més important del Consell després dels presidents és el senyor Rodés. El seu fill és el principal accionista de l'Ara. Per tant, evidentment, amb independència que sigui el fill, està clar que és també un diari en l'òrbita de la Caixa. Per tant, aquest és el marc que tenim a Catalunya, tots els grans mitjans en poder de la Caixa, si després podem insistir en altres grups, que si no és la Caixa és el Sabadell i si no és un altre, però la Caixa com a element central, i aquí uns nous mitjans, alguns que fa temps que lluiten en solitari com és La Directa, i altres més nous. Jo soc d'Alternatives Econòmiques, una cooperativa que intentem explicar l'economia amb independència d'aquests bancs, precisament. Som sobretot gent que veníem del país i tenim 2 anys de vida, vam néixer fa un parell d'anys, i els amics de Crític, que també estan no només fent això, sinó innovant amb aquesta perspectiva d'intentar fer també periodisme original, no només independent. I per tant, si us sembla, li cedeixo la paraula a la Gemma, després al Roger i després fem un petit debat. Gràcies. Bon dia o bona tarda. Quan ens van convidar a venir aquí com a directe, el primer dubte que sorgia és si ens havíem d'autodefinir com a periodisme crític, perquè d'alguna manera nosaltres, el projecte de La Directa, que camina des de fa 9 anys, més de 9 anys, pràcticament 10, sempre hem considerat que un periodisme que no és crític, que no es fa des d'una consciència crítica, d'alguna manera no és periodisme. I això per nosaltres és important. Sempre hem posat molt èmfasi que el rigor sí que és un element imprescindible per fer periodisme, però que al final també ens posicionem i ens situem i fem periodisme des d'un lloc concret, amb uns enfocaments i amb unes intencions, però que el rigor és una cosa que no podíem renunciar. I quan pensava una mica quin per nosaltres és l'element clau per poder fer aquest periodisme crític o sota qualsevol adjectiu, perquè n'hi ha diversos, alternatiu, o per la transformació social, que és una mica la definició que nosaltres ens vam posar inicialment, un periodisme per la transformació social, sí que considerem, o almenys jo considero, que per possibilitar-lo és imprescindible parlar de la propietat dels mitjans de comunicació i de l'estructura organitzativa d'aquests mitjans. Crec que estem en un moment en què la crisi, l'esclat de la crisi i l'empobriment de la societat i per tant totes les mobilitzacions que han sorgit han forçat d'alguna manera a posar en agenda mediàtica alguns temes que havien estat ignorats o no tractats suficientment, com és, per exemple, un cas molt clar és el tema de les hipoteques. El 2009 La Directa va començar a parlar dels afectats i les afectades per la hipoteca. Els mitjans van trigar molt més en fer-ho. Quan ho van fer no van posar noms a les entitats bancàries que hi havia darrere aquests desnonaments i finalment s'ha aconseguit que comenci a parlar-se'n. Vull dir que crec que la mobilització social també té un efecte sobre l'agenda mediàtica, però en tot cas continuem veient, i el Pere ho explicava, com la propietat, l'accionariat i també els anunciants dels mitjans de comunicació tenen una incidència i impossibiliten en algunes ocasions aquesta crítica a determinats poders polítics i econòmics. Ens podríem remuntar molt enrere, però jo crec que a hores d'ara hauríem de subratllar un cas molt concret i molt d'actualitat, que és el tema de les vaguistes de Telefònica,
que ha estat un cas molt flagrant, no? Ha estat un cas d'una vaga molt significativa per la seva naturalesa i pel pols que estava jugant a una multinacional com Telefònica, però en canvi aquesta mobilització ha estat durant setmanes silenciada per molts mitjans de comunicació, no? Però aquí sí que veiem com la mobilització al final ha forçat que fos impossible no posar en agenda mediàtica aquest tema. Però també ho podem veure en el 15M, per exemple, quan es va fer la concentració davant de la Caixa, amb claxonades i cacerolades, com va haver un silenci mediàtic durant molts dies, perquè s'estava justament protestant davant de l'emblemàtica Caixa. Jo crec que si volem fer aquest periodisme crític, com el volem anomenar, òbviament una pota central és la investigació i la denúncia, però com a directe, per exemple, posem molt èmfasi en què si estem criticant allò que ens envolta hem de poder també oferir i visibilitzar alternatives a aquesta realitat que estem criticant. I aleshores per nosaltres una pota força essencial del periodisme que fem i que volem fer és visibilitzar-ho. Nosaltres vam fer una agenda, l'agenda 21 que vam anomenar. El Jordi García Jané ens va donar un cop de mà amb aquesta agenda, on vam assenyalar que havíem de fer un periodisme que animés a l'acció i que aportés propostes, idees i testimonis d'experiències per erradicar les injustícies. Aquesta jo crec que és una funció molt important en el cas de la directa. Continuar fent aquesta investigació i aquesta denúncia, però alhora visibilitzar un munt de col·lectius i de gent organitzada que no només està fent propostes per transformar aquestes injustícies, sinó que les està duent a terme, com a petites alternatives al sistema en el que estem. D'alguna manera, en el periodisme en el que creiem que hem de fer, hem de parlar de la violació, per exemple, de violació de multinacionals de drets humans, però ara hem de visibilitzar aquesta economia solidària i cooperativa. A l'hora que parlem i denunciem abusos policials, també hem d'oferir i visibilitzar les respostes col·lectives i els grups de suport i d'atenció que s'organitzen davant d'aquests abusos. O quan parlem de racisme i de feixisme, creiem que hem de visibilitzar aquestes campanyes de sensibilització, accions i educació per combatre aquest racisme i aquest feixisme. Aquesta és una mica la idea amb la que treballem. Aleshores, també se'ns preguntava d'alguna manera si creiem que aquest periodisme crític estava esdevenint una alternativa. Jo crec que és complicat dir que som una alternativa als mitjans, a la premsa i a la televisió i a les ràdios que informen amb uns recursos humans i econòmics molt més importants que els nostres. El que sí que crec és que estan sorgint propostes molt interessants, mediàtiques, i que d'alguna manera estem teixint una xarxa de propostes diferents que aposten per aquest periodisme i que no tenen una dependència amb el poder econòmic sobretot, i que això teixeix una xarxa que sumades, aquests projectes sumats, sí que estan construint una alternativa a l'hora d'informar. Jo continuo pensant igualment que sempre som molt crítics amb els mitjans, però és veritat que en els mitjans convencionals, oficials, tampoc sé quin és l'adjectiu que hi hem de posar, hi ha moltes esquerdes, hi ha grans professionals que fan bona feina, que el discurs dels mitjans de comunicació és elàstic i que també els contextos socials i polítics generen aquestes esquerdes. Però sí que crec que el periodisme ha de fer una aposta clara per continuar sent periodisme, per un model organitzatiu que defugi d'aquesta dicotomia entre mitjans estatals i mitjans de mercat o mitjans privats. I crec que això està succeint, que s'estan construint mitjans de propietat col·lectiva que possibiliten aquest periodisme crític sense lligams ni sense dependències de poders polítics i econòmics. A la directa això ho vam tenir clar des del principi i, per tant, per no veure'ns condicionats, tant publicitat com subvencions només representen el 5% del finançament de la directa i l'espina dorsal del projecte continuen sent i volem que continuïn sent les subscriptores i els subscriptors. I això possibilita que fem aquest periodisme independent o aquest periodisme lliure del que estem parlant avui.
A banda d'això, referent a això, un altre com un exemple que em va fer reflexionar també és que sí que és cert que hi ha mitjans que tenen publicitat de grans multinacionals, i un dia en una xerrada amb un director d'un mitjà digital que comentava: nosaltres hem inclòs publicitat d'Endesa a la nostra pàgina web, però no ens condiciona el tractament que fem de les informacions relacionades amb Endesa. I això una mica a mi em porta a reflexionar en què en realitat, o almenys pel projecte de la directa, no és suficient que no condicioni el contingut, sinó que també creiem que fent la informació que fem i sobretot com la fem, també estem construint. I per la directa és important això, no només el que fem, sinó com ho fem. I per aquesta raó crec que hem de seguir apostant per no visibilitzar models en els que no creiem o que estem intentant transformar. I també referent al model organitzatiu, que no directament de propietat, crec que en Xavier Vinader, que ens va deixar fa relativament poc, era molt eloqüent i era molt clar, i donava com una fórmula per continuar fent aquest periodisme, que era aquesta consciència crítica, un rearmament cultural, el rigor del que parlàvem abans, conservar l'ètica i un treball en equip. És també una mica una aposta que fem des de la directa. I jo, per donar pas al Roger i després obrir el debat, em quedaria també amb una frase del Vinader que crec que és molt suggerent i inspiradora, que ell deia: feu del periodisme una trinxera d'ètica i rigor, blindeu-vos davant tot desànim i disposeu-vos a fer-ho cada vegada millor i anar cada cop més lluny. I jo passo la paraula al Roger i després ja parlarem. Bé, bon migdia i gràcies per venir quan podríeu estar fent el vermut, que probablement seria més divertit que estar-nos escoltant a nosaltres. Jo intentaré ser breu i passem una mica al debat. Començar a respondre la pregunta que motiva una mica aquesta xerrada, que és periodisme crític una alternativa. Jo crec que la resposta és molt clara i és no. No, com a mínim ara, diguem-ne, però jo crec que ara passaria a argumentar-ho, diguem-ne, perquè aquest periodisme que representem una mica en aquesta taula en aquests moments no és alternativa als mitjans de comunicació tradicionals, diguem-ne. Per tant, intentaré això, fer una miqueta d'autocrítica pròpia. Sobre dos conceptes que han planat aquí, a mi em costa també definir-nos, perquè això del periodisme o dels mitjans alternatius fa una mica de rabieta, perquè jo penso que la directa no és alternativa de res, diguem-ne. En tot cas, el mitjà alternatiu és l'avantguàrdia, com si diguéssim. La directa fa periodisme, els altres no ho sé, però per tant això de mitjà alternatiu no m'acaba de convèncer. I el tema del mitjà independent, que al Pere li agrada, tampoc m'acaba de convèncer, perquè realment els mitjans jo penso que al final sempre depenen d'algú. Periodisme independent jo penso que és una mica una construcció mitificada. Jo no nego que puguin existir periodistes independents i mitjans o grans mitjans que facin molt bon periodisme independent, diguem-ne. Vull dir, és a dir, tenim exemples clars arreu del món, i de mitjans de l'enemic, com si diguéssim. Però en tot cas, sí que és veritat que tot periodisme acaba depenent d'algú, o depens d'uns anunciants, o depens d'un consell d'administració, depens d'una propietat, o depens d'uns subscriptors, o depens de les teves vendes. Per tant, això de la independència també és molt relatiu. Per tant, segueixo sense saber ben bé com anomenar-nos, i potser abans dèiem amb la Gemma que és millor això del periodisme sense adjectius, diguem-ne. Però bé, en tot cas, dos prèvies, aquestes dues reflexions prèvies. I després, passant a argumentar el tema central. Per què no som alternativa en aquests moments? Bé, doncs vaig a dir tres coses molt òbvies, diguem-ne. Consti que no m'agrada que no siguem alternativa, però simplement m'agrada ser una mica realista, de saber quin context tenim i on ens trobem, diguem-ne.
Bàsicament no som alternativa per una raó bàsica, que és que els mitjans crítics ens llegeix molt poca gent o arribem a molt poca gent. És veritat que cada vegada arribem a més gent, La Directa és un exemple d'un mitjà que cada vegada arriba més gent, amb unes quotes d'audiència amplíssimes i amb una capacitat per incidir en l'opinió pública i en l'agenda dels mitjans grans molt important, però com a mitjans arribem a poca gent. Crític, que és diguem-ne el que ens estem movent en aquests moments, doncs aquest mes de maig, perquè us feu la idea, que ha estat el millor mes de maig, el millor mes des que vam començar, registrarem aproximadament uns 100.000 usuaris únics. Nació Digital o l'Ara, per exemple, el País, ja no parlo del País perquè ja no em sé les xifres, però l'Ara crec que en fa 2 milions. Per tant, evidentment, representem una porció molt petita del que són les audiències. Cada vegada més, cada vegada hi ha més capacitat d'incidir a través de les xarxes, però arribem a poca gent. En segon lloc, hi ha una altra qüestió que ens fa no ser alternativa, que és que no tenim recursos, no tenim prou recursos. És a dir, els diners que mou La Directa, el Crític mou un pressupost d'uns 85.000 euros anuals, com si diguéssim, i en això s'inclou tot, s'inclou els sous de la gent que hi treballem, les remuneracions de la gent que hi col·labora, tota l'estructura, etc. Vull dir, els pressupostos del grup Prisa no se els podeu ni... jo ja ni me'ls imagino, com si diguéssim. Per tant, aquesta manca de recursos, que és derivada també directament que si no es llegeix prou gent, dona suport prou gent, etc., de la massa social que tenim és relativament petita, doncs acaba condicionant també la nostra professionalitat, les hores que hi podem dedicar, el temps, i aquí vaig a una altra cosa que per mi és la més important de les tres que volia dir de per què no som alternativa, que és la tercera, diguem-ne, que és que no som alternativa perquè encara no som prou creïbles i encara no ho fem prou bé. Tot l'altre és contingent, diguem-ne. Podem arribar, pot ser que cada vegada arribem a més gent, cada vegada podem tenir més recursos, etc. Però tot això no es anirà produint si no va en paral·lel a una capacitat nostra de fer un periodisme encara millor, com si diguéssim. Jo vaig estar al principi de La Directa i durant molt de temps, realment l'evolució és espectacular, com si diguéssim. És a dir, del que fèiem al principi fins al que està produint a La Directa, realment el canvi és molt, molt fort. Per tant, cada vegada s'intenta millorar, s'intenta anar més a fons, però ens falten coses. Ens falta ser més professionals, ser més rigorosos, ens falta tenir més capacitat d'accedir a les fonts, cosa que els mitjans grans, com que són grans, tenen més capacitat, tenen més professionals, tenen més eines per accedir a les fonts, per accedir a temes, però nosaltres és més difícil. Per tant, per mi això és molt important, perquè aquesta credibilitat és el que acaba generant, diguem-ne, marca. És a dir, i avui en dia els grans mitjans encara tenen credibilitat. És a dir, nosaltres podem pensar que no la tenen, però la majoria de la població sí que pensa que la tenen. I si ja entre nosaltres, probablement si fem una enquesta entre tots els que estem aquí, trobarem lectors i compradors de premsa convencional, i jo sol comprar-me els diaris els diumenges i trobo coses interessants, etc. Vull dir, jo que ja tinc un plantejament prou crític, però encara trobo bons reportatges, coses que m'interessen, doncs podem suposar que el global de la població, que no representem els que estem en aquesta sala, evidentment encara deu trobar prou representada en aquests mitjans. Probablement cada cop menys, però s'hi troba prou representada. Per tant, aquestes serien, jo penso, tres dels motius, i penso que estan molt vinculats entre ells, pels quals, de moment, aquests mitjans crítics independents alternatius no som alternativa encara als grans mitjans. Ho podem ser? Aquesta és una altra pregunta i aquí li dono una mica la volta a les tres coses que he dit i després passem al debat. Jo començaria per intentar, penso que la clau dels nostres projectes és que cada cop ho fem millor. A mi m'agrada molt, hi ha un llibre fantàstic, des de fa un quant temps ja, que es diu Advocats combatius i obrers rebels, que és una història del col·lectiu Ronda. El col·lectiu Ronda és la cooperativa d'advocats més important del país, és una cooperativa superpotent, advocats. El col·lectiu Ronda és un nom que crea pànic en tots els consells d'administració, com si diguéssim. És a dir, quan hi ha un ERO i hi ha col·lectiu Ronda, diguem-ne, doncs és allò, és temor. El col·lectiu Ronda, diguem-ne, va liderar les grans lluites de la transició, van ser els advocats que van portar el tema dels estibadors, tot el tema de les lluites de Roca, etc., més gent molt autònoma, independent, etc., al marge dels grans sindicats, tot això, i ha seguit combatent, i en aquests moments té una estructura meravellosa i fantàstica, i és una absoluta garantia, no em paguen comissió. Del col·lectiu Ronda, per què triomfa? Triomfa per moltes coses, però n'hi ha una de principal, que és que el col·lectiu Ronda són grans advocats, són molt bons advocats.
Són moltes altres coses també, són gent militant, activista, tenen els moviments socials al costat, s'impliquen en les lluites a fons, etc. Però hi ha una cosa molt important que és transversal a tot això, que és que són molt bons advocats i coneixen bé les eines del dret, el que suposa el dret, és a dir, són grans professionals, com si diguéssim. Per tant, jo crec que nosaltres el camí que hem de tendir com a periodistes i com a impulsors de mitjans alternatius és aquest. És a dir, sí, hem de ser molt militants, hem d'estar al costat de les lluites, hem de poder estar més o menys pròxims als moviments socials, hem de poder de crear aquesta consciència crítica, etc. Però per sobre de tot això, des del meu punt de vista, i és molt personal, per sobre de tot això hem de ser bons periodistes, abans que res. I encara no som prou, hem de ser-ho més. En la mesura que siguem bons periodistes, farem que els nostres mitjans generin més marca i tinguin més credibilitat. En la mesura que tinguem més credibilitat, aconseguirem més audiència. És a dir, per què la directa avui en dia és una referència quan parlem, per exemple, de Mossos d'Esquadra? És a dir, si la directa publica una cosa sobre Mossos d'Esquadra, avui en dia tothom se la creu. Inclús abans de llegir-la, ja té una credibilitat associada a això. Per què? Doncs perquè la directa ha fet caure un conseller d'Interior, a base de fer molta feina i de fer un molt bon periodisme. Però prèviament a això hi havia uns temps en què la directa no se la creia ningú. La directa, el primer número, publicava ja tot el cas 4F. Ningú se la va creure. Vull dir, ningú li va donar importància ni rellevància, etc. Per què? Doncs perquè amb el pas del temps, a base de fer molt bé la feina, ha anat guanyant una credibilitat, una marca, etc. Per tant, tot això què ha fet després? Ha fet que quan la directa publica notícies sobre el 4F siguin molt superllegides, etc., arriben a molta gent, per tant, tot això està molt íntimament relacionat. I després una última cosa, que és, un cop guanyem credibilitat, guanyem marca, això ens portarà a guanyar més recursos, etc., això ens portarà a ser més, si es vol dir així, influents o ser més referencials, però hem de ser realistes també, perquè potser no podrem ser mai alternativa als grans mitjans. Potser no ho podrem ser mai. Potser sí que podrem aportar visions complementàries a les dels grans mitjans i podrem incidir prou en les agendes dels grans mitjans com per modificar-les. Torno al cas Ciutat Morta, penso que és un cas paradigmàtic d'això. És a dir, Ciutat Morta, quan esdevé un tema central de debat polític i es fan debats a la televisió i tal i qual? No quan la directa treu el cas, sinó quan el 33 passa el documental, s'assoleix una audiència brutal i hi ha una combinació de factors entre uns mitjans públics que en aquest cas fan la seva feina i uns mitjans independents que fan, diguem-ne, una investigació de formigueta, que acaba derivant, que té credibilitat i que acaba entrant allí dintre. Les xarxes socials fan també... És a dir, es produeix una combinació de factors que fa que això sigui així. Però aquesta complementarietat a mi és la que em sembla interessant i on em sembla que els mitjans dits independents, crítics alternatius o com els hi vulguem dir, podem jugar un rol important. Això no vol dir que en un futur la directa acabi sent un holding, un grup directe, com si és possible, tot pot passar perquè... Bueno, depèn, esperem que no, però és a dir, tot podria passar, diguem-ne, és a dir, podria arribar a ser ampliar molt aquesta base social, arribar a moltíssima gent, tot pot ser, però tal com està el tema, jo penso que és més realista pensar en arribar a ser prou forts, prou professionals i prou bons per jugar aquest paper de complementarietat i poder anar buscant aquestes esquerdes que vagin de vegades apareixent aquests temes. I de mica en mica, a mesura que vagin apareixent més ciutats mortes, una mica el resum seria formigueta, no tsunami, vull dir, seria una mica el resum del que penso com hauríem d'afrontar una mica la realitat als mitjans crítics. I bé, ja està, a partir d'ara ja podem debatre. Molt bé, doncs, si us sembla, donem la paraula a vosaltres per comentar, preguntar o el que considereu millor. Si no, tenim molta matraca nosaltres de rotllo, vull dir, i podem debatre entre nosaltres, o sigui que ningú se senti obligat. Algú vol dir alguna cosa? Tot aquest periodisme ha sortit, quina culpa en té la crisi de tot això, no? Perquè ha coincidit que han començat a sortir tots aquests mitjans i això és alternatiu, com ho vulguis dir, però no sé, a quina època, no? Perquè la gent està sense feina, s'ha de buscar la vida, això no m'agrada, ho he de fer jo, però ho faré de la meva manera. No sé, una miqueta. Voleu que agrupem
si algú més té per preguntar i agrupem i després o anem contestant, com vulgueu. Algú més vol dir alguna cosa així de saco? Com lluitar contra la velocitat aquesta del periodisme? Com lluitaríem contra... Perquè jo soc subscriptor de Crític i m'encanta, però a vegades jo no tinc temps i això ja és periodisme lent. I li passo amics meus que són prou conscients, o fins i tot a directe igual, i veuen un article d'aquests tan llargs o un article d'investigació o entrevistes i no tenen temps. I tots ho fiquem al pocket d'allò i fins i tot, a mi m'agrada el concepte del periodisme lent i tot plegat, però com competim contra aquesta velocitat de la vida, que en el fons és el mateix d'anar al súper o d'anar al comerç proper, perquè hi ha la falsa d'allò que no tenim temps i és més fàcil anar al súper, consumir ràpid i... Fem una tercera pregunta, si voleu, i després fem una ronda i les contestem en bloc. Hi ha alguna altra pregunta? O contestem... Doncs vinga. Tu comences tu mateixa? Sí? Vinga, i anem fent així. Bueno, jo respecte a la primera pregunta, clar, jo no vinc d'un mitjà gran com el Pere, i potser el Pere sí que pot explicar una mica quin ha estat el procés, però jo sí que comparteixo que és veritat que la crisi, jo crec que ha estat una oportunitat perquè emergissin també projectes. Ha donat un impuls, perquè gent que s'ha trobat en situacions laborals complicades s'ha qüestionat també el periodisme que havia estat fent i ha apostat per altres projectes. I això jo crec que és positiu si quan canviï l'escenari o canviïn les condicions no hi ha una retirada, que crec que no es produirà. Després, respecte al... Em sembla que la segona era com... tot el tema de les velocitats. Nosaltres a la directa sí que hem tingut molts dilemes amb això, en el sentit que com també tenim una mancança de recursos econòmics i humans, moltes vegades estem entre dos aigües de voler, per exemple, ens ha passat amb el tema de la campanya electoral, que hi ha hagut un debat fort de com abordar-la, i a part del posicionament i les prioritats que tenim com a projecte, sí que és veritat que s'ha de fer una acció de realisme i de mesurar les forces i saber on pots arribar per fer el que diu el Roger, per fer-ho bé sobretot, potser fer menys però fer-ho bé i en condicions. I aleshores jo crec que no s'ha de voler competir amb aquests ritmes tan ràpids, sinó oferir de moment, que és el que podem oferir, altres tractaments i altres perspectives que complementin el que estan fent els altres mitjans de comunicació. Nosaltres no farem seguiment, encara que després s'hauria de debatre si volem fer seguiment de campanya o no, però no farem seguiment perquè no arribaríem, però ens plantegem abordar temes que estan en el debat polític i aportar les aportacions que es fan des de moviments socials i aportar aquesta veu, que és el que nosaltres d'alguna manera en aquestes condicions actuals podem fer bé. Però el tema de competir no ho veiem. Sí que és cert que a la directa amb la introducció de la web hem tingut aquests dubtes, perquè el paper sempre havia sigut una mica més reposat, però la web sí que ens posa en aquest escenari, sobretot pel tipus de web que tenim, a diferència de Crític, que sí que estem com en un mig camí, i no arribem a fer una cobertura diària ni de moment esperem a fer-la, com fan els mitjans. I respecte de si animaria o no a fer periodisme, jo crec que és una professió, a mi em sembla apassionant, vull dir, si no hagués estudiat això i no hagués continuat exercint-la. Sí que és veritat que actualment les possibilitats també de tenir una feina com a periodista no són fàcils i moltes vegades també les condicions laborals no són bones, però jo crec que sí que encoratjaria, i més ara quan estan sorgint projectes interessants i que com anirem fent-ho cada vegada millor, també és un peix que es mossa la cua, tindrem més recursos i també espero que puguem incorporar a més professionals.
Nosaltres, en aquest sentit, fins i tot tots els que estem aquí som cooperativa. Bueno, la directa està en procés, perdó. Funciona com una cooperativa, però jurídicament no ho és. Estem en un procés que, de fet, tindrem una assemblea important el mes de juliol, crec que és, finals de juny, principis de juliol, per començar a constituir-nos com a cooperativa mixta, que és la nostra... Vull dir que els que som cooperativa de treball, no sé com s'han organitzat Crític, crec que és una cooperativa de treball associat també, ja no és que cobrem poc, sinó que pagues per treballar al començament, com a tot soci que ha fet una cooperativa, com bé sap, diguem, i no pot ser d'una altra manera. Molt breument, el tema de la crisi jo crec que sí que evidentment és un element molt important, no necessàriament només amb gent que es queda sense feina, que també, sinó que ha trinxat mitjans que fins ara molta gent pensava que podia tenir molt més marge del que tenia i ha posat en evidència que aquest voluntarisme de pensar que podien ser molt útils, doncs no. Per tant, fins i tot si has tingut possibilitat de recol·locació no has volgut a vegades, perquè ha canviat molt. I per tant la crisi evidentment ha accelerat molt i ens ha posat en el mirall i jo penso que és bo en la mesura en què tots havíem fet un procés, aquí la República, després de la República ho van trinxar tot tant que moltes coses que ara estan passant ens adonem, o almenys parlo de mi, de que no s'hagués hagut d'abandonar mai determinades coses. Per exemple, la transició hi va haver un petit debat de dir els periodistes han de participar a la propietat i això semblava estrany i bolxevic quasi bé. I ara és evident que no hi ha dubte que s'ha de fer això. I per tant això la crisi ho ha permès i d'alguna forma ens permet entroncar amb una tradició importantíssima d'educació alternativa al poder, que els mitjans de comunicació tenen un paper important que jugar i que en parli de a la crisi. Això no vol dir que acabi bé, tot això, però és veritat. Quant a la velocitat i la falta de temps, evidentment aquest és un dels problemes que hi ha i que nosaltres tenim l'obligació, els periodistes i els mitjans, de ser útils. Si som útils, jo penso que ens llegiran, el Roger ho deia en el sentit de professionals i de fer-ho bé, jo ho dic complementàriament en el sentit de ser útils. Per exemple, nosaltres alternatives econòmiques expliquem a vegades la farsa que són les pensions privades a Espanya, no només des d'un punt de vista geopolític o geoestratègic d'intentar acabar amb les pensions públiques, com a conseqüència de la pressió que exerceixen els que comercialitzen les pensions privades, que també ho fem, sinó des d'un punt de vista pràctic. Hem explicat que no ho veureu en cap mitjà convencional perquè són propietat dels bancs, que les pensions privades són una ruïna pel que les fa, més enllà dels papers que juguen en el sistema, perquè s'ho queden totes les comissions dels directius o de les entitats financeres, tenen molt mala rentabilitat excepte quan s'arrisquen molt i per tant t'arrisques a perdre-ho tot, etc. Per tant, si algú s'ha subscrit alternatives econòmiques, potser s'estalvia un gasto molt important que farà en la seva vida, deixarà de fer-ho. I per tant això és molt útil, més enllà del paper que jugui, o sigui que nosaltres aspirem a ser útils més enllà de si és llarg, curt, ràpid i per tant consolidar una base de subscriptors de gent que consideri que llegint alternatives econòmiques guanya coses. I per mi aquest és l'element fonamental del periodisme crític. Hi ha d'haver una ciutadania crítica, com a mínim en el sentit que es posi en dubte el que està llegint i que sempre es pregunti qui ho paga. Tot el que és gratis ho paga algú i per tant això té unes conseqüències. Llavors la gent ha d'assumir un paper actiu si vol informació crítica i independent i amb això jo crec que ens hem d'anar acompanyant sent professionals, com deia el Roger, o útils, fins i tot a la gent que no vol canviar el món. La gent que l'han estafat de preferents, nosaltres vam fer la primera portada d'Alternativa sobre les preferents. Hi ha 1 milió de famílies a Espanya que les van estafar per les preferents. La meitat deu ser de dretes i la meitat deu ser d'esquerres. Però cap mitjà li explica què ha passat amb les preferents, perquè tots els mitjans són dels que han emès les preferents. Per tant, en aquest sentit, Alternatives Econòmiques vol ser útil també al preferentista de dretes que busca saber què cony li ha passat. I finalment, el tema del jovent i de la joventut, jo crec que el primer que hem d'assumir és que hauríem de deixar de veure la formació com una carrera de formació professional, lamentablement. O sigui, la majoria de gent estudia pensant que després tindrà una feina i crec que aquest és el principal error, que ja no és pel periodisme, sinó per tot. O sigui, el que deixi de fer periodisme perquè estudiarà una altra cosa, excepte si és informàtica, diguem, tot l'altre estarà igualment trinxat, probablement. Per tant, jo crec que el millor és que tothom faci el que a ell li agrada més, que és la millor manera de que probablement se'n sortirà.
Bé, sobre la qüestió de si la crisi ha influït o no en la sortida d'aquests nous mitjans, jo penso que és evident, vull dir, el Pere ja ho ha explicat, no? També penso que va una mica més enllà, és a dir, de periodisme així una mica al marge sempre n'hi ha hagut, no? El que és probable és que més enllà que hi hagi fet que s'hagin quedat persones a l'atur o periodistes a l'atur que hagin impulsat projectes, és que també la societat d'alguna manera ha evolucionat o ha fet un petit canvi de xip, no? Que fa que probablement hi hagi més gent predisposada en aquests moments a rebre el missatge o a donar suport o consumir, si es vol, productes informatius una mica més crítics. Jo crec que, per tant, tenim un context favorable, el que passa és que, evidentment, amb tota la precarietat i tota la manca de solidesa que tenen aquests projectes avui en dia, però el context, en teoria, i penso que en la pràctica s'està demostrant que és favorable. A Crític, des de la campanya que vam arrencar a Verkami ara farà pràcticament un any, va anar molt bé, va ser un èxit bastant important i des que vam sortir al setembre, hem anat fent pràcticament una mitjana de subscriptor diari, com si diguéssim. En aquests moments estem sobre els 1.200 subscriptors, comptant tota la gent que va donar suport en el crowdfunding inicial. Sembla que de mica en mica la progressió evidentment és lenta, és a dir, aquest 2015 perdrem diners, però com que tenim una inversió inicial i així, podem parar una mica al cop. La progressió és lenta, però de mica en mica sembla que caminem cap al punt d'equilibri. En base a mesurar-ho tot molt, a ser amb una autoexplotació bastant important, a gastar menys del que en principi havíem pressupostat i a intentar ingressar més del que en principi preveiem que ingressaríem. És a dir, han passat diverses coses importants en els últims anys en el món del periodisme. Una és que els periodistes hem après a fer anar l'Excel, aquesta és bastant clau, no? Avui en dia la majoria de periodistes ja saben fer anar l'Excel i això no és garantia de supervivència, però és un petit pas en això. Sobre el tema del periodisme lent, jo penso que aquí estem atrapats, inclús els que fem periodisme lent, estem atrapats en una dinàmica molt perversa, que és que per molt que es vulgui fer aquest periodisme reposat, com ha arribat Crític a la gent a la que ha arribat? Doncs bàsicament gràcies a les xarxes socials, Facebook i Twitter. Com funcionen les xarxes socials, Facebook i Twitter? Bàsicament gràcies a la immediatesa. Per tant, diguem-ne que estem distribuint uns continguts que potser no són, en teoria, els més adequats en aquest espai. També he de dir que dues coses. La primera és que jo crec que som dels pocs mitjans en el món digital a Catalunya, com a mínim, que publiquem només un contingut diari i que els caps de setmana no publiquem i que els dies festius no publiquem. Aquest contingut diari de vegades és una mica més llarg, pot ser un reportatge d'investigació o una entrevista, i de vegades és una mica més curt, si és un article d'opinió o d'anàlisi. Fem un esforç, perquè tots venim de la premsa diària i ens fa l'efecte que hauríem d'estar publicant molt més, però intentem sempre tendir cap a publicar menys. Però després també hi ha contradiccions amb això. Per exemple, jo penso, hem de publicar menys i hem d'escriure més curt. Però després, ara hem fet una enquesta amb subscriptors, amb els 1.000 i escaig subscriptors, vam fer una enquesta. El motiu principal de l'enquesta era, diguem-ne, flagel·lar-nos encara més, perquè ja que teníem un any amb campanyes electorals, vam dir, preguntem als subscriptors què els semblaria que acceptessin publicitat de partits polítics, perquè, clar, havíem fet algunes trobades amb subscriptors prèvies i veiem que en aquestes trobades, que les fem periòdicament, hi havia cert debat. Alguns no els importava, els semblava bé, deia això ajudarà a mantenir el projecte, que hi hagi publicitat de partits i tal, i d'altres no ho veiem molt clar. Igualment nosaltres tenim la publicitat ja molt limitada, vull dir, no acceptem aquestes empreses de les que parlava el Pere, etc. Tot són, anem a buscar economia social i solidària, etc. Per tant, sí, tenim molt poca publicitat. I llavors, partits polítics, a veure què. I vam posar l'enquesta de votació, va sortir que no. Nosaltres pensàvem, la gent, a veure què diu, va sortir que no, ho tindrem encara més complicat. Però a part d'aquesta, i vam acatar, vull dir, així està, a part de la pregunta aquesta concreta, vam fer també preguntes sobre si la gent pensava que els articles eren llargs o curts, si la gent pensava que publicaven massa o massa poc, i el resultat de la gent que va respondre a l'enquesta era que ja els semblava bé la longitud,
i que ja els semblava bé la periodicitat, però que si volien publicar més hi havia un gruix important que no li importava que publiquessin més. Llavors, clar, aquí estem tots en una contradicció, tant nosaltres com la gent, com si diguéssim. Jo penso dels que penso que hem de tenir a publicar menys, però bueno, és molt complicat. I sobre el tema de si la gent ha d'estudiar o no, clar, o sigui, aquí no sé si s'ha de ficar. Jo crec que cal ser conscients que la situació és complicada, vull dir, treballar de periodista avui en dia és complicat. També, jo diu el Pere, que és complicat treballar d'altres coses, però viure com a periodista és molt complex, perquè a més hem vingut d'uns anys en què hi ha hagut una gran inflació, hi ha hagut moltes fornades de nous periodistes i, per tant, diguem-ne, conforme els vells es vagin jubilant, aniran entrant els nous, però els nous que són quasi de la nostra edat, diguem-ne, o potser una mica més jove. Per tant, clar, els llocs en els mitjans és molt complicat. I emprendre, que es fa allò de tirar endavant un projecte, no és tan fàcil. Vull dir, Crític l'hem pogut tirar endavant, però perquè ja portàvem una trajectòria treballant en altres mitjans, en altres iniciatives, vull dir, no és fàcil allò bueno, ara en un mes em munto un projecte, faig un Verkami, pum, pum, pum. No és senzill. Per tant, jo penso que s'ha de ser una mica realista. O sigui, jo com a ofici a mi em sembla meravellós i diguem-ne, no desanimaré mai a ningú a que faci el pas de ficar-s'hi, i més si té talent, diguem-ne, si hi ha un talent i unes ganes i una força, perquè penso que recorregut n'hi ha, que cal ser també realista i cal ser conscients, vull dir, de quina és la situació en la que ens trobem a nivell del mercat, que és molt complexa i que en principi no sembla que hagi de millorar a curt termini. Doncs hem esgotat el temps. Una última pregunta, si algú s'anima, i si no ho donem per acabat. No sé si algú té alguna cosa que s'ha quedat amb ganes. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a tothom i fins a una altra.